cada dia me vull superar. Quan estic bé és quan faig coses. Quan vaig en bicicleta, quan camino, quan net, és quan estic bé. Vaig venir a Montitxon, vaig a Pol Nou, vaig a Puig de Soldats. Quan faig bicicleta m'economés, vormant quan de temps tard. I són 2 hores 20, qualque vegada me surt 2 hores 30. Bon dia, Total Esport. Faig triatló, però no ho faig seguit. Quan camino, l'esquena li costa un poc. Faig 2 voltes caminant a dins del camp, si caic i ja està. Vull estar com estava antes. Per això ja és impossible. Bé, és impossible no, és possible tot, però molt poca possibilitat hi ha. De cada dia estic millor. Això és tot.